La campanya de Nadal, l'Ajuntament de Sant Carles de la Ràpita va celebrar el dissabte la 8a Diada del Llagostí, una cita anual que es convoca amb l'objectiu de promocionar el consum d'este crustaci i la qualitat de la restauració rapitenca. La Diada del Llagostí va repartir prop de 4.000 racions, entre el nombrós públic assistent que va poder degustar diverses receptes elaborades amb este crustaci per 15 restaurants de la Ràpita. Se va poder provar el vapor amb romesco, amb carxofa i bolets, dels porcs encebollats, pelats als alls, així com saltejat de polp i carxofa i fins i tot degustar lasanya de llagostins, entre d'altres plats. Malgrat que enguany ni les captures ni la cotització del llagostí han estat excepcionals, ans al contrari, podríem acabar sent inferiors a l'any passat. Des de la Confraria de Pescadors de la Ràpita confien que durant el mes de desembre es recupere